Sí. Quin any va fer el zorro? Quin any era això? El zorro, quin any era? Espera que ho sento. El zorro, quin any era? El zorro, doncs tenies uns 6 o 17 anys. Clar, però quin any era això? Era abans de la segona amnistia, eh? Però no estava fent... Bé, comencem. Bona tarda a tothom. Gràcies per la vostra assistència. Avui el col·lectiu Negres Tempestes i la Ciutat Invisible hem volgut convidar la Dolors Marín per celebrar el 100è aniversari de la Revolució de 1909 i de l'execució de Francesc Ferrer i Guàrdia, també. Pensem que en un moment en què es parla molt de memòria històrica com una forma de neutralitzar el passat, pensem que és important, tal com diuen els companys d'Espai en Blanc, recuperar la memòria política, no? Més el nostre bagatge i els nostres antecedents, i no d'una manera per tal d'encapsular-la històricament i neutralitzar-la, sinó per aprendre de com s'ha produït conflicte sempre en aquesta ciutat, que és una ciutat que em sembla que el conflicte sigui una mica la seva senyora identitat, no? I veure quines formes d'actuació i de reapropiació de la ciutat han tingut les classes desposseïdes que encara que sembli que no, tenen moltes similituds amb els conflictes socials que poden produir-se avui. Aleshores, bé, Dolors, jo crec que molts ja la coneixeu, és doctora en Història, ha escrit molts articles sobre cultura llibertària, és veïna de l'Hospitalet, ha participat en esdeveniments com el dels Maquis i altres, no? I bé, pensem que pels seus coneixements pràctics i també teòrics doncs és la persona idònia una mica per explicar-nos què va passar en aquelles setmanes de juliol. Sí, juliol. Que la burgesia va denominar com una setmana tràgica, però que per la classe treballadora i els obrers de la ciutat va ser més aviat una festa, no? Que va ser una setmana tràgica. En tot cas, doncs, dono la paraula i gràcies. Gràcies. Bé, doncs, hola, bona tarda. Gràcies als companys de la Ciutat Invisible, els de l'Espai Obert, el col·lectiu Negres Tempestes, per convidar-me a venir. Jo sóc d'aquest barri, que ara he sigut l'Hospitalet. Jo em vaig formar aquí a Sants fa molts anys, a l'entorn dels primers Ateneus. El llibre aquest que veieu aquí està dedicat a aquesta senyora, que ella no ho sabia, que està aquí davant, que va ser fundadora del primer Ateneu Llibertari d'aquí de Sants, que es va començar a fundar a l'Escola Broa. I llavors jo estava amb els grups anarquistes, una federació de grups autònoms que s'havia format abans de la legalització de la CNT, una federació d'estudiants, i vaig tenir la sort de conèixer el seu fill, en Lluís, que vosaltres coneixeu, i en Lluís em va dir, hòstia, doncs a casa meva són anarquistes. Jo vaig dir, ostres, jo no coneixia cap, jo m'havia fet anarquista llegint totes les rampoines que trobava als llibreters de vells i llegint el que podia en una època en què no hi havia llibreries com la Ciutat Invisible on podies anar a comprar llibres, no? I com us dic, en Lluís va dir, va, t'has de trobar amb la meva mare. I això ella no se'n recorda, però ella tindria la meva edat. I jo era una noia de 16 o 17 anys, i jo esperava que allà a la plaça de Sants, on havia anat amb la llibre, doncs em vingués una senyora una mica amb boina, amb el Kalashnikov una mica sota l'armilla, no? Esperava, jo què sé què, un anarquista d'abans de la guerra. I clar, vaig quedar bastant brullat, quan una senyora amb un cabàs d'anar a comprar, vestida normal, em diu, que ets la Dolors? Jo sóc la Llibre, la mare de Lluís. I és així com vaig conèixer els primers anarquistes que vaig conèixer a la meva vida i com a partir d'ells vaig començar a estirar una mica el fil d'una història que m'havien amagat. Amb els anys vaig saber que tota la meva família eren anarquistes i de la FAI, que havien marxat a l'exili, però tot això no m'ho van dir fins que vaig tenir 27 anys. Imagineu la por del franquisme. Amb els anys vaig saber que el meu besavi havia anat a cremar convents per la Setmana Tràgica, està al principi del llibre, era Desident Prats, treballador de la Plomara. Però imagineu com en una ciutat tan petita la memòria doncs, sempre ens va amagant. Contínuament la memòria fa que ignorem que els nostres veïns eren revolucionaris, que la nostra pròpia família, si venia del proletariat, eren revolucionaris, i com ens han emmascarat contínuament la història. Vull dir, aquesta tasca de recuperació de la memòria històrica, realment, si no la fem a nivell de barri, a nivell de ciutat, no ens servirà de res. Vull dir, a mi no ens serveixen de res els morts de la guerra, les foses, i tot aquest maquillado que estan fent ara de recuperació i aquesta refinanciació dels partits parlamentaris a partir de les peles que els vindrà de la memòria històrica. Vull dir, hem de treballar per la memòria històrica per recuperar els espais ciutadans
I és una mica per això que vaig fer el Ferrer i Guàrdia. Abans que escrivissin els altres, abans que escrigui l'Iglésia, que ja estan preparant un congrés sobre la Setmana Tràgica i tornant a fer la llista de les esglésies que vam cremar, doncs vaig pensar que també la volia explicar jo. Vull dir, i vaig pensar que l'explicaria una mica a la meva manera. I és per això que ho vaig fer. Perquè penso que si no ens avancem nosaltres a explicar la nostra pròpia història, no ho farà ningú més. Vull dir, hem d'escriure nosaltres la història, a partir de com puguem, si podem doncs, que això tingui una difusió gran, doncs millor, si és més petita, doncs també bé, però intentar escriure i proposar-nos contínuament el seu discurs, perquè si no, l'avantatge que tenen és que el nostre discurs sempre és molt tallat. A vegades ens costa de retrobar amb el mateix barri els locals, les persones que han lluitat, allò que era una cosa que és un fil roig de la història, que ens uneix amb els nostres avantpassats, i és un fil roig que ens arrenca dels mateixos inicis del capitalisme. L'Ippie Thompson, que era un historiador radical anglès, ho va demostrar molt bé la seva història de la classe obrera a Anglaterra. Vull dir, ella remunta als inicis del capitalisme per parlar de la gent que es vol il·lustrar, de la gent que vol aprendre, de la gent que vol fer mútues, sindicats, o sigui, de la gent que es vol organitzar. Al nostre país no hi són aquests estudis. Comencen, però durant molts anys la universitat va dedicar molta més pela a fer estudis sobre el Liceu, la Lliga i tota la dreta catalana i el Bisbe Torres i Bages que no pas a fer la història del proletariat. I sovint, quan s'ha fet la nostra història, se'ns ha acusat, com sempre, de violents, de... el que ara seria equivalent a antisistema, doncs llavors, de manca també de coherència amb les idees, això és una cosa que em rebenta molt, no? Vull dir que sembla ser que si no estan encausats en una línia molt determinada, doncs sembla que la gent vagi perduda, que no saben cap a on van, etc. etc. És per això que vaig fer una mica la Setmana Tràgica. Aquí la Setmana Tràgica agafa una època molt maca ara de la nostra història, de tots els barris de Barcelona i pràcticament de tot Catalunya, en què hi ha una amalgama d'idees als barris que equival molt al que està passant ara. Vull dir, hi ha tota una sèrie de gent que no té representació parlamentària, la majoria d'homes, nens, aquests no en tenien perquè no van tenir dret al vot fins a l'època de la República, també una sèrie de gent que arrenca de les classes més baixes del proletariat i que estan buscant formes organitzatives molt primigènies. Per exemple, trobarem els antics federals que s'estan organitzant a l'entorn d'un catalanisme d'esquerres molt radical, que aviat serà contestat, lògicament, per la classe dirigent, la Lliga, la dreta catalana. Trobarem uns anarquistes provinent de la Primera Internacional, vaconinistes, molt barrejats també amb aquests federals i catalanistes. En aquells moments no hi ha immigració i l'anarquisme parla en català i Catalunya tenim molt poca gent, inclús l'Anselm Lorenzo i tots aquests, que després tornaran una mica anticatalans, ben escrit en català, o es adrecen en català amb els seus companys. Trobarem també uns tios dels que no se'n parla mai, que són els radicals d'en Lerroux. El Lerroux era un tio enviat des de Madrid, que estava sol del govern de Moret, i venia precisament a parar una mica els peus a aquesta classe radical catalana tan forta, però el que no podem fer és equivocar-nos i pensar que els militants de base del partit d'en Lerroux eren igual que Lerroux. Tots la gent del Partit Radical eren gent superhonesta, la majoria d'ells eren treballadors industrials, però també hi havia petits comerciants, amos de bars, amos de teatre. Quan vaig entrevistar el pare de la Lliga, em deia que els anarquistes podien fer teatre perquè anaven a fer-ho al bar un senyor que era radical. I aquest radical era solidari amb els seus companys de barri i deixava el teatre sovint als anarquistes. Després de la guerra, aquest senyor radical doncs va seguir donant menjar a la gent orfa com la Lliber, que tenien els pares empresonats, doncs van seguir sent col·legues d'aquella gent que abans de la Guerra Civil havien estat a la ultraesquerra. I és important assenyalar això i veure com aquest poti-poti, aquest mare magnum de gent, que són molt solidaris entre ells, tenen tots moltes maneres diferents de veure el món. I per això dic que és maco, perquè ja ha sortit una contestació al meu llibre que l'han penjat, no sé si... Sembla que són els de les barricades, un senyor de dretes d'aquests del País Basc, que diu «Los de entonces son los antisistema de obra». Clar, la gent que va anar a cremar iglesias durant la Setmana Tràgica eren tots els sectors proletaris descontents de la situació de l'època. I tot aquest magma era inútil intentar-lo encauzar, o sigui, encauzar en castellà a través d'una sortida parlamentària. Això era el que més els rebentava. Precisament per què? Perquè era la gent més dissident i que tenien una alternativa més radical per l'època. I és paradògic que faci 100 anys d'aquesta Setmana Tràgica i exactament ens trobem amb els mateixos problemes que abans. Què demanen els revolucionaris
que durant una setmana cremen totes les escoles, primer, i totes les esglésies de Barcelona. Demanen doncs, una educació per tothom, una educació que no vingui, fixeu-vos bé, des de l'Església, que en aquell moment té el monopoli de l'educació, demanen una educació laica, o demanem una educació laica, demanen una educació igualitària per nens i nenes, i demanen també, en el cas de Ferrer i Guàrdia, i per això se'l pelaran, una educació emancipada totalment del que seria l'Estat. Una educació que vingui de la gent i que no faci amb els nens uns servidors de l'Estat. I quan dic uns servidors de l'Estat, vull dir una educació antimilitarista, vull dir, Ferrer i Guàrdia edita una sèrie de fullets antimilitaristes molt macos, està editant també una sèrie d'obres molt, molt radicals de la seva època, que seria, per exemple, la difusió del darwinisme, algo que encara ens hi trobem avui amb una baralla política entre la gent del creacionisme, els Estats Units i els darwinistes. I també una cosa importantíssima, Ferrer i Guàrdia forma part d'un grup molt radical en matèria sexual que són la Lliga de la Regeneració Humana. Tota aquesta gent es financien a partir de la venda de preservatius, és a dir, condons, es financien a partir d'explicar a la gent com interrompre els embarassos i seran contínuament denunciats per l'Església Catòlica com a pornògrafs. Els hi tancaran les publicacions, etcètera, etcètera. Però sí que si mireu aquests 4 o 5 eixos, fa 100 anys i pràcticament estem igual. I què passa amb tot això? Bé, doncs com us dic, hi ha un proletariat que demana el dret a la instrucció, entre moltes altres coses. Demanen, per exemple, doncs, reducció de la jornada laboral, però penseu que fins 25 anys més tard pràcticament no s'arribarà a la jornada de les 8 hores, amb la vaga de la canadenca. Està intentant crear les primeres associacions sindicals i serà Ferrer i Guàrdia qui finançarà Solidaritat Obrera. Hi ha les memòries del Josep Negre, que explica molt bé com es troben una sèrie de gent molt radical aquí a Barcelona i que fixeu-vos d'on venien. Per una part, venien del que seria el sindicalisme revolucionari sorgit de la Primera Internacional, és a dir, els anarquistes, però també d'un partit socialista que en aquella època estava a l'acció directa, cosa que ara seria impensable. I seran aquests dos qui formaran Solidaritat Obrera. Després dels fets de la Setmana Tràgica, els socialistes seguiran de Solidaritat Obrera. Però, com us dic, en aquell moment hi ha aquesta alternativa forta en la idea de construcció d'un sindicat federal, d'associacions, etcètera, etcètera, i serà Ferrer i Guàrdia qui finançarà la compra d'un local o el llogar un local al carrer Nou de la Rambla, on es reunirà la gent de Solidaritat Obrera i on estaran aprofitant una reunió d'aquest sindicat per començar a decidir què es farà amb aquesta Setmana Tràgica. La Setmana Tràgica arrenca d'un fet, vull dir, arrenca d'un fet en concret que seria l'embarcament dels soldats cap a Marroc, però abans tenim molts precedents de la Setmana Tràgica. La vaga de l'any 2 va ser una mini Setmana Tràgica sense crema de convents, però també va ser una setmana de vaga general a tot Barcelona amb gent al carrer. Per primera vegada l'any 2 amb dones al carrer, vull dir, la visibilització de les dones seria una de les fites més importants de la Setmana Tràgica, en què les dones surten al carrer, a totes les fotos hi ha dones i nens a les barricades, i dones i nens cremant, són les primeres que van a cremar, les dones. I com us dic, vull dir, seria potser una de les fites més importants aquesta setmana. Per què? Doncs perquè es cremen els convents. A Barcelona ja s'havien cremat els convents el 1835, és la primera vegada que es cremen convents a Barcelona a conseqüència dels aldarulls entre els liberals i els carlins. Hi ha uns aldarulls importantíssims a Barcelona, seran bastant constants, el 35, el 40, el 42, etcètera, etcètera. Però, vull dir, al cap d'uns anys, quan aquesta Setmana Tràgica de l'any 9 amb un diari dels radicals diu Remember, en recordeu, només ho diuen aquí, no, Remember, diu fa anys, 1835, tal dia com avui, la gent va sortir d'una plaça de toros de la Barceloneta, van dir que havien sortit malament els toros, jo penso que l'excusa era reunir-se en un lloc públic per conspirar, que era una plaça de toros, on la policia no controla, surten de la plaça de toros i comencen a cremar la majoria de convents que es van trobar al seu pas. Al cap d'uns anys, a l'any 9, torna a haver-hi una situació de greu crisi. Tenim a més la sort de tenir un governador civil que en aquell moment no se n'enterava, que era l'Osorio Gallardo, i que va dir el mateix que diem ara, que Barcelona és com una traca que mai saps quan pot esclatar aquella traca. Ell mateix no s'explicava
com en un moment, vull dir, amb una petita xispa, tota Barcelona havia quedat estesa. I diu, és que Barcelona a vegades es dona això. O sigui, diuen que aquesta ciutat, no sabem per què, pues, que els barris tenen pues, un magma, tenim un passat molt llarg, pues, que es donen aquestes coses. Jo penso que més que adonar-se així en plan espontani, el que hi ha és una classe dirigent superdura, que és la dreta catalana, que porta una explotació brutal cap als treballadors. Això no s'explica mai. Vull dir, si hi ha aquests edificis tan preciosos que venen tots amb un any de gràcia, això s'ha fet a costa de la sang obrera, deixem-nos estar. Vull dir, si un tio li surt a compte, i ho explico aquí, fer una colònia dalt de tot del Llobregat, una colònia on hi ha església, a guanyar la casa del senyor, a guanyar la casa del tio, del subaltern, a guanyar les cases de tots els que treballen, per què fa tota aquesta gran inversió amb telers? Pues perquè la mà d'obra li surt baratíssima, si no, no faria aquesta inversió allà dalt de crear pobles nous, completament nous. Això vol dir que paguen misèries. I l'edat mitjana d'un treballador com el meu besavi, aquest que va anar a cremar Iglesias, pues aquest també es va morir als 35 anys de tisis. O sigui que la vida de l'obrer no valia res. I la vida del nen tampoc valia res. Vull dir, ja en trobem a les partides judicials molta gent que li va posar el mateix nom als fills que tenen, perquè no passaven del any o dels dos anys. La mortalitat infantil era terrible. I per què? Pues perquè mengen malament, perquè no tenen cap mena de dret. I llavors no és estrany que tota aquesta gent tan continguda no tinguin res a perdre amb un aldarull urbà. Això dirà el mateix Vicenç Vives, un tio bastant moderat, no? Diu, és que diu, amb un proletari català, vull dir, i és igual jugar-se-la cada dia davant del teler o sortir a la barricada, vull dir, igualment es morirà, igualment que l'has de perdre. Llavors, el que tenim és una classe obrera que es radicalitza ràpidament. Vull dir, jo és que m'indigno quan veig totes aquestes joies del Mar Riera, no?, que portaven les senyorasses aquestes, perquè era a costa de l'explotació obrera. I això no s'explica mai. Sempre diuen, i inclús m'han fet aquesta crítica, dient, no, si no fos per aquesta gran burgesia, Barcelona no hagués tirat endavant. Dius, bueno, però a costa de què? On estan comptabilitzats totes aquestes persones, tota aquesta plusvàlua que es anava arrencant, homes i dones, aquesta plusvàlua que si veieu qualsevol fotografia d'una fàbrica veurem nens i nenes retratats a la foto, tots sentats a terra. Vull dir, perquè els nens, aquí aquest barri, treballaven als forns de vidre a partir dels 8 anys i les nenes als 6-7 anys ja estaven treballant als telers. I a vegades treballaven per res, treballaven per si es durava el berenar. Hi havia maltractament constant als nens, això ho explica en Josep Peirats, vull dir, un nen que treballava al forn del vidre era pagat doncs, pels encarregats, pels senyors més grans, etc. O sigui, la violència física contra el nen era algo super quotidià i contra les nenes també. Us podria explicar molts testimonis d'anarcosindicalistes que després anaven a estomacar aquests que havien exercit la violència contra els nens. Però realment la violència contra els nens és una constant. El nen no val res. I és per això que la idea de Ferrer i Guàrdia serà tan revolucionària. Perquè per primera vegada algú pensa que el nen és el futur de la humanitat. Cosa que ara ens sembla que estem oblidant una altra vegada amb totes aquestes retallamentes amb la història de l'ensenyament, no? I de la qualitat de l'ensenyament. No? Per primera vegada algú pensa que l'educació pot fer canviar una mica l'horitzó de la humanitat. No? Com us dic, trobem una classe obrera superapretada, una classe obrera a la que es vol reprimir constantment i trobem abans que la creació quasi dels sindicats o en paral·lel hi ha la creació d'una forta patronal catalana orientada per la Lliga. Si mireu les revistes de finals del segle XIX, com La Tramuntana, una revista anarquista que dura moltíssims anys, és divertidíssima, es diu La Tramuntana, un periòdic permès de Llunes i Pujals, doncs La Tramuntana va fer tot en català, va fer molta broma, és molt anticlerical, de veritat que riuríeu molt perquè explica moltes anècdotes de com la gent, com el poble, s'està enfrontant contínuament a l'Església al nivell que poden, no? I és molt important veure com entra la correspondència del doctor Torres i Bages, bisbe de no sé si em queda de Vic o no sé on, doncs ell fa una carta a un amic seu i diu, ostres, he pensat que haig d'agafar ràpidament el catalanisme de mans de l'esquerra, perquè és que si no aquests tios ens la fotran. O sigui, i llavors escriu una obra que es diu La tradició catalana i fa lligar el catolicisme amb el mateix desenvolupament del que seria el país català o l'estat català. El que intenta crear és un nacionalisme moderat, un nacionalisme que quan va a Madrid parlarà amb la boca petita, però que aquí li servirà molt bé per anar fent forats.
entraran a dintre de certàmens com els Jocs Corals, que havien sorgit una mica de l'esquerra, i es aniran quedant en tot aquest espai polític. O sigui, intentaran arrabassar de l'esquerra tot l'espai polític que pugui per tal de fer de la catalanitat i el nacionalisme una mateixa cosa, cosa que no volia la classe treballadora. Com us dic, és bonic de veure això, és bonic de veure com els federals catalans van resistint, com intenten crear els seus petits espais ciutadans i com molt aviat, com que veuran que estan en minoria, perquè els dissidents sempre són minoria, intentaran fer-se amics d'altres forces polítiques. La construcció d'aquesta esquerra alternativa té molts diferents llocs, però que si feu el paral·lelisme amb avui seria molt semblant. L'esquerra, aquesta gran esquerra magmàtica, intentarà organitzar-se a l'entorn de cooperatives, cooperatives de producció i cooperatives de consum. Vull dir, la idea dels cooperativistes d'Anglaterra, en seguida arribem aquí, volen comprar coses més barates i a més distribuir-les, es trobaran una gran oposició de la patronal, lògicament, perquè estan rebentant el que seria el mercat, però una cosa més bonica encara i que quasi no s'ha estudiat són les iniciatives de crear cooperatives, diguem-ne, de producció. No tenen diners per crear indústries tèxtils perquè han de llogar el que seria la carcassa exterior i a més llogar les màquines i no tenen diners, un proletariat sense estalvis, sense atur, sense burro de la vellesa, o sigui, gent que treballa el dia, són jornalers, però més de treballar al camp estan treballant a jornal a les fàbriques. A vegades com a màxim els hi paguen per setmanes, però impensable que els hi paguin per mesos i els hi paguen molt poc. I llavors decideixen començar a crear cooperatives de producció i amb això el pare de Llibre hi havia participat. El que fan és llogar espais de fang, com seria per exemple el tros del camp del Barça, hi havia una bòbila que es deia la Redentora, hi havia la bòbila dels Ocellets, hi ha una sèrie de bòbiles cooperatives on ells ajunten diners, lloguen l'espai i comencen a fer maons per la construcció. I és així com molta gent que després passaran al sindicat de la construcció de la CNT tenen ja una experiència d'actuar autogestionàriament. És importantíssim veure com la Redentora, quan comença a néixer, quan no se sap si un sabotatge o què, se'ls destrueix tot el que tenen fet, i inclús en Clavé, el dels porros en Clavé, que havia sigut socialista utòpic, vull dir, fa una sèrie de concerts per poder recollir diners per aquesta gent de la Redentora. La gent de la Redentora, com us dic, és bonic seguir aquest fil, perquè ens porta avui. La Redentora el que decideixen fer és, sobretot, acollir aquells obrers que estan en vaga d'altres llocs i no tenen diners, i a vegades quan hi ha vagues salvatges, o financien la gent que està en vaga, o els donen feina temporalment, perquè també una cosa important que posa en marxa la patronal immediatament, que són les llistes de gent. Es fan pactes de la FAC contra gent del moviment obrer. Si hi ha llocs cooperatius, aquests donaran feina a aquesta gent que no pot treballar. Però també hi ha una altra cosa, i és que la cooperativa aquesta, la Redentora, que està actuant aquí mateix, es planteja començar a crear pisos pels obrers, petites casetes, i les comencen a arribar a rifar entre els socis. O sigui que el que intenten a la llarga és crear, o sigui, uns habitatges obrers a molt millor preu. Això, una consecució última seria les primeres lleis que es fan durant el temps de la Revolució Espanyola intentant implantar a la majoria de poblacions on hi ha majoria anarcosindicalista el lloguer únic. O sigui, si cau de totes les cares d'una persona que en té moltes, es redistribueixen entre la població. Es té la idea, per exemple, l'Hospitalet ho van fer, perquè vam tenir tres alcaldes anarquistes, de crear un lloguer únic, i les peles d'aquests lloguers són per crear nous edificis o rehabilitar-ne els vells. Però fixeu-vos que això arrencaria pràcticament des del 1890. I com us dic, la dissidència està creant coses i està construint espais. A banda d'aquests espais cooperatius importants, pràcticament al costat de la cooperativa neixen les biblioteques. Hi ha moltes cooperatives on es diu que els socis, si tu vols ser soci d'una cooperativa, estàs obligat a que el teu fill aprengui fins als 14 anys, si no et fan fora de la cooperativa. O sigui, si tu poses abans el nen a treballar, diuen, mireu, vull dir, no estàs pensant com nosaltres. Així, amb aquests espais es creen biblioteques, es creen espais de debat, hi ha els cafès de les cooperatives i es creen com petits espais a dintre de l'entramat ciutadà on la gent té un cert lloc on poder parlar. Les dones no podran ser membres de les cooperatives pràcticament fins als anys de la República. O sigui, en aquell moment el masclisme encara domina molt el
moviment obrer i es pensa que és el cap de família qui ha de portar el diner a casa i qui té dret a ser soci de la cooperativa. Això sí, si el senyor es mora, ella sí que rep una part de lliuretat de part de la gent de la cooperativa. I per exemple aquí saps que hi ha moltíssimes. O sigui, hi ha el Reloj, el Segle XX, l'Hormiga Martínez, o sigui, les cooperatives deixen moltíssimes. I lògicament els catòlics ens seguiran intentant copiar i crear cooperatives catòliques. Hi ha mutualitats de banda del catolicisme, igual que també intentaran copiar els sindicats. Seran els famosos sindicats grocs, el mateix Marquès de Comillas, que és el malo de la pel·lícula aquí, amb tota aquesta història de la Setmana Tràgica, intentarà també impulsar sindicats paternalistes a dintre de les seves mines, a dintre dels seus espais, amb un control brutal sobre tot el que fan els seus empleats. Per exemple, amb els sindicats grocs, doncs, per exemple, es controlarà què llegeixen, quins llibres hi han de venir en aquelles biblioteques, o sigui, que desinformin els seus treballadors. Hi ha un control brutal per part de capellans i monges, de tota aquesta gent que està afiliada. Però el que els fa por realment és l'afiliació a l'esquerra de tota aquesta gent. Com us dic, hi ha aquests espais, hi ha aquestes biblioteques, però la gent d'esquerres aviat intenten recollir diners per crear escoles pels seus fills. Com us he dit, la Iglesia és l'única que té el monopoli de l'ensenyament. Per una banda hi ha els col·legis de rics, que són on educaran els seus fills tota la dreta, i també hi haurà, a vegades, en alguns pobles, petites escoles on el capellà del poble doni instrucció als nens i a les nenes. Estaran separats i pràcticament aquesta instrucció serà molt curta. Per un fill de la classe treballadora, l'única sortida, si volia estudiar, era posar-se en un seminari. I no és estrany que moltes de les primeres escoles que deixaran els ateneus obrers, a les cooperatives, etc., estaran fetes per monjos o per antics capellans exclaustrats. Molta gent, una vegada après allò que volia saber del seminari, una vegada té una petita carrera feta, se'n va, sobretot si descobreixen una dona, vull dir, tots es retiren de l'Iglésia ràpidament, i aquests tios de què poden treballar? No estan acostumats ni a treballar ni al camp ni a la fàbrica. Llavors s'acosten als mitjans obrers i intenten crear escoles. Així és un dels promulgadors d'escoles principals abans de Ferrer i Guàrdia, serà un tal Bartolomé Gavarró, que crea al carrer de Petritxol la primera liga anticlerical, etcètera, etcètera, i es dedica a fotre unes obres en contra de l'Iglésia que titularà, per exemple, els capellans són els perros del Senyor i coses d'aquestes. O sigui, els més anticlericals són la mateixa gent que surt una mica de la mateixa Iglésia, que sap tots els seus intríngulis, tot el que fan i comencen a denunciar. És per això que hi haurà en aquella època molta literatura, que serà en seguida reabsorbida per la gent d'esquerres, i que és molt anticlerical, que explica, per exemple, tot el que fan els jesuïtes, doncs per quedar-se amb les herències de la gent rica, etcètera, etcètera, tot el que fan, i comença així, diguem-ne, una sèrie de dissidència contra l'Iglésia que fins aquell moment no havia existit. O sigui, és importantíssim veure com després de la Inquisició, durant molts anys, no es pot atacar l'Iglésia, i com després, en els espais ciutadans, quan s'ha trencat tota l'estructura de l'antic règim, quan comença a organitzar-se el que seria un petit proletariat industrial, comencen a sortir les primeres veus de dissidència en contra de l'Iglésia i comença a sorgir, de veritat, el que és més bonic, que és a dir, el lliurepensament. Les idees il·lustrades de la Revolució Francesa, les idees que diuen que els homes tenim dret a la felicitat i punt, o sigui, i punt, i a partir d'aquí tot el que vulgueu, o sigui, el dret a l'educació, el dret a ser lliure, el dret a estimar, etcètera, etcètera, doncs a partir d'aquí sorgeix tot això. I tot això s'escampa pel moviment obrer. No oblidem, Barcelona és port de mar, aquí ens arriba tot. Vull dir, ens arriba tot el que està prohibit per l'Iglésia, ens arriba per mitjà de mar, per mitjà de terra, per la frontera, i a més en seguida tenim una gran difusió. Tenim la sort, a més, que hi ha una petita burgesia que ha fet les peles a partir dels negocis d'ultramar i que són una burgesia il·lustrada i republicana. Seria el cas del mossèn Darús, per exemple, que tenia pela de negocis d'ultramar, però que el senyor era Franc Masó, era liberal, era amic de Valentí Almirall, és el nucli de la Biblioteca Darús, i tots aquests maçons creen una escola que es dirà la LUC, la Llum del Coneixement. I amb aquesta escola el que volen és avançar les seves idees de progrés. No és que siguin anticapitalistes, és a dir, no ens equivoquem, no són anticapitalistes, però sí que volen que s'acabi una mica l'antirègim, l'època de l'oscurantisme que ells diuen, i tirar una mica cap a un liberalisme una mica suau, però que tots aquests tios, el bé que va és que molts obrers poden estar anant a aquestes escoles,
poden acollir-se amb aquests diaris que estan fent ells, i serà una mica una plataforma on la gent es vagi integrant com un mosaic, no?, de gent molt diferent, on està construint una altra Barcelona. Una altra Barcelona és superimportant. Com us dic, Llombangma, on també les dones tindran una part important. Les pensadores de Gràcia, vull dir, creen també una escola per noies. En aquell moment, abans de l'escola de Ferrer Guàrdia, abans de l'any 1, no hi ha escoles barrejades de nens i nenes. Encara ens trobem en què les escoles no són mixtes, era inconcebible, i era inconcebible també que aprenguessin les mateixes coses. Això ho hem de tenir clar. Pràcticament fins a la Revolució Espanyola els nens i les nenes no tindran el mateix ensenyament. Ni a les escoles de Ferrer Guàrdia, les nenes segueixen cosint a les escoles de Ferrer Guàrdia. Vull dir, també hauríem de reivindicar que els nens cosissin, no? Però vull dir, ara hi ha aquesta divisió sexual del treball intel·lectual. Però com us dic, vull dir, aquestes dones espiritistes, maçones, lliurepensadores de Gràcia, la Societat Progressiva Femenina, també pensen en fer una escola per a les seves noies, i són les primeres que l'any 2 sortiran al carrer, i són les primeres que l'any 9 sortiran al carrer amb uns llaçats blancs demanant a la fi de la guerra del Marroc. Són dones molt actives, equivaldrien al nostre país a les sufragistes d'Anglaterra. Són dones que, precisament com que estan soles, comencen a autoeducar-se, a treballar, i aquí l'Església d'aquest país va impossibilitar sempre l'emergència d'un feminisme radical femení. I en canvi elles se'n surten, i se'n surten perquè estan al marge de l'Església. Vull dir, a les dones de Gràcia val la pena que algun dia algú tingui ganes i les estudiï, perquè com que funcionen soles, realment arriben a crear-se com un lloc hegemònic a dins del barri. Són unes dones que la gent del barri se les escolta, tenen ascendència, i arriben inclús a desqualificar els capellans. Aviat passaran també al Poble Sec. Al Poble Sec també tenim un centre espiritista, i una de les coses més divertides era rebentar tots els actes dels catòlics. Així es fan el que ens en diuen sopars de promiscuació, que no tenen res a veure amb la sexualitat, sinó que promiscuació vol dir que mengen carn els dies de Quaresma. Però clar, si això ho fan davant d'una església i regalen les botifarres o les sardines que estiguin donant, allò es posa així en aquelles èpoques de gana i els capellans es posen a morir. Es dediquen també a rebentar les professons, a fer les mil i una, i aviat, veient això, el Partit Radical de la RUC comença a crear les seves primeres seccions femenines, entre cometes. I així els radicals de la RUC crearan el que se'n dirà les Dames Rojas. Les Dames Rojas no són més que una organització femenina de dones emancipades, la majoria solteres, que es dediquen a rebentar els actes de l'Església, i a més es dediquen una mica a fer una via que després ens la trobarem molt feta, però jo penso que era necessari, per això vaig viure, explicar com es comencen a fer aquestes vies. Per exemple, tota aquesta societat que us estic dient de la dissidència, jo diria entre cometes, que és molt ampla, que podria anar des d'un catalanisme federal a un republicanisme, vull dir molt ampla, doncs tots ells comencen a actuar de manera insubmisa contra l'Estat, i això és l'important. Trobem a tota la premsa, des de la Tramuntana al Diluvio, doncs que diuen, bueno, s'ha mort el nostre company Fulanet, us demanem a tots que vingueu a l'enterro civil, perquè només així no ens podrem barallar contra el capellà, perquè a vegades els hibernaven els morts, i el capellà intentava enterrar aquella persona a l'Església, o a vegades una de les pràctiques comunes de tots ells era no batejar els fills. Llavors, a vegades, les àvies o els avis sequestraven el nen i el portaven de vegades a l'Església perquè el capellà els bategés. També hi havia gent al registre civil d'Hostafrancs que es negava a registrar aquests nens si no eren batejats. I llavors comença, des de 1883 fins al 90, tota una dissidència urbana on la gent no vol donar comptes ni a l'Estat ni a l'Església dels seus actes quotidians. I és per això que comencen a sortir els primers matrimonis civils. En tenim molts a Hostafrancs, perquè aquí a Gràcia són sempre els rovells de l'ou del Follón a Barcelona, diguem-ne així. Trobem la xarxa que va des de Collblanc, el lloc del proletariat més pobret, el lloc de les bòbiles i els pocs de vidre, fins la zona d'Hostafrancs del Paral·lel, seria un eix important, i un altre eix important seria el que va des de Gràcia fins al barri Xino de Barcelona. Serien dos eixos importants de dissidència on la gent es va una mica ajuntant. Com us dic, he trobat molts actes d'insubmissió civil a algú que en aquell moment era sagrat, com era casar-se, vull dir, per una manera brutal, casar-se, viure en concubinat
davant de tothom, no batejar els fills, aquests nens eren apedregats a vegades pels altres nens perquè no estaven batejats, etc, etc. Però clar, el que estan fent aquesta gent és crear petits espais a dintre de la ciutat que els podien ajudar a sobreviure. Aquesta gent, lògicament, són els mateixos que financien les escoles per nens, que estan actuant al marge totalment del que seria l'actuació de l'Església. Però què passa? Aquestes escoles són cares, el mestre només pot funcionar mentre es poden recollir diners, sovint seran denunciats aquestes escoles tancades, i a partir de la bomba de canvis nous, que cada vegada està més clar que va ser una provocació policial, però no s'ha trobat mai qui tira aquella bomba contra un professor de Corpus que ha fet una mortandat tremenda allà al carrer Banys Nous, doncs a partir d'aquesta bomba cau una repressió brutal contra tot el que es va lluir a aquesta ciutat, comencen els famosos processos de Montjuïc, es tanquen les 115 escoles que fins aquell moment hi havia a Catalunya, com us dic, algunes maçones, algunes lliurepensadores, algunes federals, algunes radicals, etc, etc, es tanca tot això i tornem a quedar amb res. A l'any 1 arriba Ferrer i Guàrdia, que ve des de França, era un ferroviari, en un principi no té una ideologia política molt definida, havia pertenescut a la francmaçoneria, però tampoc es pot dir que fos masó, perquè en seguida deixa de pagar i el fan fora, vull dir, és un altre, vull dir, no és el contuer, el millor aquest maçònic, no. Vull dir, en aquella època està de moda, si ets progressista, ser francmaçó, ell ho és, aprèn molt, té una sèrie de relacions, i arriba a Barcelona amb la gran sort que ell a França, vull dir, ha tingut bons amics, s'ha forjat, aquí sí que ho explico una mica, en l'època de la propaganda pel fet a França, coneix tots els tios més radicals de la seva època, ha llegit moltíssim, ha fet peles perquè ha aconseguit que una persona al morir li deixi tots els seus diners, i hi ha gent que diu que el Ferrer Guàrdia doncs, que era curtet, no, això no és. Vull dir, el tio especulava en bolsa, vull dir, aquella època, i va acabar aquests diners que té i van creixent. I a més els inverteix molt bé i a més es dedica a financiar el moviment obrer, que aquesta és una altra, es dedica a crear escoles, es dedica a donar diners, a vegades financiarà premsa obrera i financiarà solidaritat obrera i a més comença a crear la seva escola moderna. A partir de l'any 1 sorgeixen a Barcelona aquestes escoles del carrer Bailén, on per primera vegada ja es planteja que hi vagin nens i nenes. Ell, com us dic, ha conegut a París el Paul Robin, vull dir que ja tenen una escola en marxa juntament amb el Sebastián Fort, una escola que tenien per nens orfes, que es deia La Ruix, i La Ruix, el que ha vist ell d'aquesta escola és que es planteja en l'escola com una part més d'una cadena de producció que comença amb l'aprenentatge dels nens però que pot lligar amb un adult en cooperatives. Les escoles de La Ruix, el que vol dir la colmena, el que intenten és que els nens aprenguin doncs, el que després farien feines, la impremta, aprenguin a fer les seves coses, tinguin un petit hort autosuficient i després puguin comercialitzar part d'aquests productes, és a dir, comencin a formar com una part federativa de la contrasocietat. I a més, aquesta escola, inspirada pel Paul Robin, que era molt amic de Bakunin, també té una cosa important, és que Paul Robin és aquests que es diuen els neomaltusians. Són aquells que diuen que el proletariat no pot seguir tenint tants fills, perquè això vol dir que si en tenim tants no els podrem educar bé. Hem de trencar amb la idea de l'antic règim, que la riquesa d'un tio agrari era tenir molts fills per treballar la terra, i dir que va tenir pocs fills perquè és una societat industrial, va tenir pocs fills perquè és molt car, i això és una idea que ara hem reprès. La terra no és capaç d'automantenir-se si som tants. I a partir d'aquí comencen a dir que hem de controlar la natalitat. I comença a fer la difusió dels preservatius en forma dels primers condons que són de goma d'aquella època, llavors tenen pesaris, tenen uns espermicides brutals, vull dir, però comencen a fer aquest tipus de cosa i lògicament, ja veieu ara la campanya de l'Església, doncs imagineu 100 anys abans com anaven les coses. I Ferrer Guàrdia forma part d'aquesta gent. Tant és així que el mateix Joan Montseny, el pare de la Federica Montseny, que també té una escola per nens i nenes a Reus, i els hi tancaran, els hi havien tancat abans i els hi tornaran a tancar, el Joan Montseny representaria l'ala més dretana del que seria l'anarquisme espanyol. I ell diu, d'aquest Ferrer no me n'enfio. Perquè aquest tio, dius que sempre hi ha estat amb la mateixa companya tota la vida, i en canvi aquest Ferrer és un vivales. Només li agrada anar saltant
Diu, i clar, a més, no es planteja ni tenir fills, perquè dintre de l'anarquisme hi ha dues postures. La pronatalista, que seria el Joan Montseny o l'Anselmo Lorenzo, i els anarquistes més rancios, diguem així, i una molt més progressista, que seria Ferrer i Guàrdia, i tot el que heu llegit per aquí de l'Emile Armand i totes aquestes postures més individualistes radicals, que seran a la llarga les que triomfaran aquí. Els anys 20 seran les que a l'estat espanyol triomfin, a partir sobretot d'associar-les amb el ser vegetarià, el ser naturista, el culte al cos, les sortides a l'aire lliure, etc. etc. O sigui, a la llarga la postura que seguirà mantenint a dintre del moviment anarquista serà la postura una mica que havíem preconitzat Ferrer i Guàrdia. Hi ha una cosa afegida en tot això. Ferrer i Guàrdia comença a partir de l'any 1 a crear escoles, però a més, a diferència de les escoles anteriors, que eren un poti-poti, ell comença a pensar que s'ha de crear una línia coherent de publicacions i de mestres. Diu que només així podrem fer front a l'Iglésia. I comença a dir, bueno, doncs demanaré als meus amics que em facin contes, que em facin escrits, i és per això que demana algú, el Joan Montseny, en qui no se venen gens, que li faci un llibre que es dirà Sembrando Flores. Protagonista es diu Floreal, i és per això que hi ha tants anarquistes que es diuen Floreal, perquè tots es van créixer llegint aquest llibre del Sembrando Flores, que explica la història del Floreal. També el Jean Grave, a França, que era també un tio molt intransigent, vull dir, és un anarquista però molt intransigent, li diuen el Papa Negre, doncs el Jean Grave també escriurà un altre llibre famós, que és Les aventures de Nono, que també l'haureu llegit o l'heu vist reeditat 50.000 vegades. Però a banda d'aquests llibres, fa un recull preciós de pensaments antimilitaristes, que van des del Tolstoi, bueno, tot el Rousseau, els Voltaires, etc. etc. I això fa molt de mal, perquè estem en un món colonial, on estan perdent les colònies espanyoles, on estan invadint l'Àfrica els anglesos, els belgues i tot Déu, i està rearmant-se tot el que seria l'estat alemany, el Kaiser, i estem en una època on el que és la qüestió armamentística està a l'ordre del dia, ostres, i en Ferrer està en contacte amb les assemblees pacifistes i els congressos antimilitaristes que l'any 4 reuneixen a Amsterdam, i a més està fent difusió al votant militarista com l'estat espanyol de les teories pacifistes, i això és important, perquè això serà un forat que estarà fent ell i que després seguirà molt més important. Com us dic, també evita algo importantíssim, i és que s'ajunta Godón de Güell i la gent que havia estat expulsada de la universitat per culpa de l'Iglésia Catòlica per fer difusió del darwinisme, que això és molt greu, eh? Godón de Güell és catedràtic d'història natural, i se l'aparta perquè està explicant que venim dels monos i els fòssils, etc. etc. Bueno, doncs ell demana a Godón de Güell que li escrigui coses, i Godón de Güell col·laborarà des del principi amb tota l'obra de Ferrer. Col·laborarà també gent d'aquí, de Sant Costafrancs, com és un socialista que es dirà Sales Anton, que és el que fa, que és abogat, i farà totes les coses a nivell jurídic de les cooperatives, Sales Anton, que escriu tot això, i la majoria d'ells també pertanyen a la francmaçoneria. I, com us dic, Godón de Güell col·labora amb ell, i tant és així que es decideixen per primera vegada traduir a l'espanyol algo tan important com seran les obres del Reclus i del Kropotkin. S'edita L'Ombra i la Tierra, que haureu vist a tots els ateneus íntics anarquistes, aquells 6 volums traduïts per l'Anselmo Lorenzo, i seria una de les coses més importants. Per què? Perquè això és la nova geografia. Si hi ha algú de geografia aquí, sabrà que la part de geografia radical actual, que encara es fa a França, té el nom d'Herodot, però és tota la part d'aquesta geografia que van fer Germán Reclus i Kropotkin. És una nova visió del món, i que encara ara es considera el que es diu la geografia radical, o sigui, encara no s'ha fet res millor. Aquí va xupar Ferrer i Guàrdia d'aquesta geografia radical, però també, per exemple, l'home que va fer la distribució comarcal de Catalunya, que era en Pau Vila, durant l'època de la Revolució. Tot això ens ve d'aquest tipus de geografia radical que lliga l'home i el territori, o sigui, que diu que l'home no és res més que la progressió d'aquest territori. I tot això va entrar en Ferrer. I a més, en aquella època, hi ha una part dels germans reclus que són antropòlegs i t'estan parlant de l'altre com un igual, no com algú a qui se li ha de medir el crani, que és la moda d'aquella època amb antropologia, penseu que estem a principis de segle, sinó que t'estan parlant que tothom té un hàbitat, etc. etc. I una de les coses que més em va agradar, si hi ha algú d'antropologia, és veure com aquella pel·lícula que es deia Esquimo dels anys 20,
el primer lloc on es va passar eren els tareus anarquistes aquí a la Torrassa, no? Vull dir, això vol dir que els anarquistes estaven molt al lloc de poder igualar la gent i veure com es vivia, i això ho dia més que separava, no? Com us dic, en Ferri Guàrdia crea tota aquesta línia de publicacions per primera vegada, té una línia de publicacions tan coherent que inclús quan la Revolució Espanyola, quan es comencen a crear escoles a tots els pobles, escoles de base, tornaran a comprar els llibres aquells de color vermell petitets del Ferri Guàrdia. Jo encara he trobat a l'Ajuntament d'Hospitalet, em sembla que és el 20 o el 21 de juliol, o sigui, dos o tres dies després de la Revolució, així que incauten les primeres finques de rics i les reconverteixen en escoles Ferri Guàrdia, o Escuela La Luz, o com li voleu dir, doncs ells van a la Casa Bosch de Barcelona a comprar els llibres de Ferri Guàrdia, hi ha tota la llista. O sigui que realment és un fil interromput d'educació alternativa a l'època. Hi hauria una cosa més greu que també contribuirà a fotre llenya a la Setmana Tràgica, i és que per una banda tenim les escoles dels capellans i per una altra banda aquestes escoles de Ferri Guàrdia, però no hi ha res més. Francesc Layret, aquell abogat que defensava els obrers, en fi, tenim vist companys, que també defensava els obrers i que va ser assassinat per la patronal als anys 20 a Barcelona, vull dir, va fotre un tiro al capell, no?, amb Layret, però li va fer un atemptat. Doncs Francesc Layret, que en aquell moment està de representant a l'Ajuntament, és un jove abogat, veu que han sobrat uns calés d'una de les exposicions de Montjuïc i es planteja que amb aquells calés que han sobrat de l'Ajuntament d'Hospitalet de Barcelona es podrien fer una sèrie d'escoles públiques perquè no n'hi ha. I és així com es dedica a fer el que se'n diu el pressupost extraordinari per a escoles. Quan ell fa aquesta proposta de fer quatre, només quatre escoles a Barcelona, ell proposa que siguin neutres, no laiques, i per nens i nenes. I de moment això sembla que vagi bé fins que se n'entén el bisbe de Barcelona, el doctor Cassanyes. El bisbe Cassanyes fa dos pastorals en contra d'aquestes escoles, les dues són calcades, a veure, diu, i sembla el llenguatge de fa pues, dues setmanes o 15 dies, no? I diu, què és esto de escuelas neutras? ¿Acaso no saben que són laiques? Que es pensen que ens ho passarem això, i ells qui són? Per no parlar de religió, si nosaltres tenim el monopoli de la religió. O sigui, es neguen a que hi hagi un altre tipus d'ensenyament que no surti de l'Església. I a més diu, i què és esto de escuelas bisexuales? Bisexuales vol dir que hi vagin nens i nenes, però ell ho diu com a bisexuales. Llavors diu, si ja sabem el que passa amb les escoles de nines. Diu, a partir de 12 i 13 anys val més que les nenes no s'ajuntin. No sé què està insinuant aquest bon home. Però bé, la qüestió. Sí, o sigui, ell, les dones som lo peor, com sempre, no? La qüestió que les escoles no es fan. O sigui, això és l'any 7. I les escoles per la classe treballadora, gràcies al senyor Cassanyes, no es fan. El bisbe Cassanyes li fan un atemptat, això no s'explica mai. L'apunyaven els claustres de la catedral de Barcelona, el dia de Nadal. I misteriosament el tio que l'apunyaven el troben mort a la cel de la nit. O sigui, diuen que és un anarquista. No hi ha gaire informació, vull dir, miren tots els diaris i només surt amb un anuari, això. Però bé, no és estrany que hi hagi també una dissidència. Però bé, la qüestió és que el bisbe Cassanyes se'n surt amb la seva i no es fan aquestes escoles. Això només és dos anys abans de la Setmana Tràgica. Jo penso que tot això està afegint llenya al foc en una ciutat en què no existeix la CNN. O sigui, les notícies no van d'un dia per l'altre. Una cosa que ha passat fa dos anys sembla que hagi passat abans d'ahir, perquè les coses no van tan ràpides. La ciutat té memòria. I què passa? Quan ja s'impedeix que puguin anar els homes embarcats els primers dies, o sigui, el 25 de juliol, s'impedeix l'embarcament dels soldats cap a Marroc, quasi immediatament es declara la vaga general i es cremen coses. I què es crema? Però el primer que es crema és una escola de nenes a la part alta de la ciutat, on les nenes obreres feien de minyones a les nenes riques, es deien les minyonetes. Deien que eren com una mena de beques, però en realitat és una escola on hi ha una separació molt important de classes i és el primer que es crema. I després es crema l'edifici de les escoles pies, abans que les esglésies. I això què vol dir? Que s'estan cremant els símbols de la desigualtat. Després comença a cremar tot. En 3 o 4 dies, no és una setmana, en 3 o 4 dies crema tot Barcelona.
si heu vist la foto, de columnetes de fum de tot Barcelona. Llavors això és important perquè no hi ha un grup que estigui cremant iglesias. Hi ha més de 4.000 persones al mateix temps en una ciutat de turisme cremant. Això vol dir que hi ha una autogestió de barris brutal. Vull dir, perquè no els hi dona temps d'anar a un lloc o a l'altre. Vull dir, els incendis són simultanis. I això vol dir que és una situació de vaga general revolucionària. I aquí és una mica on a mi m'ha agradat una mica fotre cullerada. Fins ara s'havia vist la Setmana Tràgica com una revolta anticlerical que no conduïa enlloc més. Mira que bèsties, els catalans en un moment determinat van i cremen. No, no és només això. Hi ha un intent claríssim de crear una vaga general revolucionària i fer un trastocament del poder. A Barcelona no es pot. A Barcelona no es pot ocupar l'Ajuntament, ho intenten, però s'ocupa l'Ajuntament a Granollers, a Sabadell, a Xamon de Badalona, o sigui, tota la corona de Barcelona s'ocupen els ajuntaments, es cremen el que eren les casetes de consums, que eren els impostos indirectes, que eren els fialatos, en molts llocs es cremen les contribucions urbanes i els títols de propietat, s'ocupen els ajuntaments i s'organitzen amb juntes, el que vol dir assemblea permanent de la població. I a partir d'aquí comença una setmana d'autogestió en molts municipis de la corona de Barcelona. A Barcelona no pot ser, però hi ha una situació de no poder brutal. Vull dir, és el no poder durant una setmana. I jo penso que això és una de les causes de la repressió posterior. Vull dir, per una banda, no poden arribar a Barcelona més tropes per ocupar la ciutat. Penseu que tot arreu, a les vies del tren, inclús a Reus, les dones s'estiren sobre les vies del tren perquè fer que paguin els trens i no puguin arribar reforços a Barcelona. A la zona de platja, des de Mataró fins aquí, es carreguen les vies, fan en molts llocs, cremen inclús els llocs, abans hi havia no sé quin sistema de transmissió hi havia, però això s'ho carreguen també, o sigui, s'ho carreguen tot, però a nivell autogestionari de cada un dels llocs on la gent està actuant. Per tal de deixar Barcelona aïllada i intentar que es produeixi aquesta vaga general revolucionària. De fet, el que volen la gent és que s'acabi el Borbó, com sempre. Vull dir, hi ha moltes crides al final del Borbó, intentar propiciar per uns una república, per uns altres no sé si volen anar més lluny, perquè clar, tothom intenta fer el que pot. Però això és important perquè fins ara jo penso que no s'havia explicat massa aquesta altra visió, aquesta anar més lluny. I de fet, veiem que després, en 1936, això serà el mateix. Vull dir, a mi em fa gràcia perquè sempre hi ha molts historiadors que volen trobar qui és el grup dirigent, qui il·lumina aquest proletariat, cap a on van, no? Si la gent ja sap el que ha de fer. Vull dir, a mi hi ha molta història d'aquesta directivista, no? Que diuen, home, i a qui seguia la gent? Qui era el cap de revolta? No, la revolta no té cap. La gent sap el que ha de fer. Vull dir, confiar en l'autogestió de la gent és una cosa que segueix fent por inclús a molts historiadors, encara que siguin d'esquerres. Jo penso que aquí a la Setmana Tràgica s'hi vas veient. Jo el que he fet és un puzzle, buscar tots els testimonis de condena, a veure qui es condena, a veure per què, a veure qui són, i veure una mica les causes. He intentat, més que fer una vida de ferrer, que no l'he feta perquè n'hi ha moltes, és veure què propicia que esclati la Setmana Tràgica i després veure a qui s'acusa. I clar, si veieu a qui s'acusa és al·lucinant. Per exemple, hi ha un testimoni de càrrec contra una senyora a la que diuen que va molt ben vestida, o sigui que és una dona burgesa i que està cremant. Però també s'acusa moltes senyores prostitutes del barri Xino, perquè no oblidem que Barcelona és el primer port de prostitució infantil del Mediterrani. Això tampoc s'explica, s'explica en el modernisme, no l'estien vers, però la dona obrera, en una situació de no treball, què fa? Doncs vens el seu cos, l'únic que li queda. Més si té dos o tres canalles per mantenir, o si el senyor o el vigilant o qui sigui, se l'ha aixecada, vull dir, perquè és real. I no us estranyi que després surti tota aquesta literatura anarquista que ara ens pugui semblar allò el hijo de Clara, el hijo sin madre, no sé, era una realitat per a les dones de l'època. I com us dic, trobem a les barricades a moltes senyores super descontentes del que els han tocat viure i són les primeres a cremar. Un dels processos més importants es fa contra una dona que diu les 5 cèntims, que és el que val, doncs està amb ella. Vull dir, és així com se la coneix al barri Xino. Però trobem senyores de diferents classes socials que estan implicades en tots els processos. També trobem noms molt diferents de molta gent. Això vol dir que qui anava a cremar era tothom. I a més està molt ben indicat perquè la policia havia fotut infiltrats a tots els moviments obrers. O sigui, a tots els llocs hi havia també una cosa que no es veu ara, que és els infiltrats a tot arreu. Llavors s'estan xivant de tot. És per això que després poden acusar el Ferrer.
perquè el Ferrer va de barricada en barricada a veure què està passant i intentar saber, no? Vull dir, trobarem molta gent que està intentant saber cap a on va, si es pot provocar la revolució o no, però trobem una ciutat pràcticament aixecada amb un únic que funciona a primera del matí és el mercat de la Boqueria, perquè saben que si la gent no té halà, això sí que encara pot ser molt més violent. La majoria de poblacions com Granollers o Sabadell, etc., que també hi ha aquest estat de revolució permanent, també l'únic que s'assegura és que la gent tingui menjar, perquè penseu que no hi ha neveres, no hi ha res. Llavors l'únic que s'assegura és que el matadero segueixi obert i que la gent pugui seguir menjant, perquè és que si no, al cap de tres dies la gent no tindria res a menjar. Gent que viu súper, però súper al dia. Llavors, també podria passar el que s'havia passat, per exemple, l'any 35, el 40 i el 42, que eren els assalts de llocs on hi ha menjar. Això no volen que passi i aquesta vegada no passarà, però sempre que hi ha aldarulls urbans són les dones les que van assaltar els llocs. I això també em rebenta perquè molts estudiadors diuen que això són revolucions preindustrials o pre no sé què. No, són revolucions, i deixa d'estar. Vull dir, no és que la gent sigui madura, és que la gent té gana, vull dir, punt. Bueno, o sigui, perquè hi ha totes les revoltes de dones, des de certs historiadors, i això us ho dic de veritat, sembla que siguin pre o sigui, com si les dones no tinguessin capacitat de fer la revolució en un moment determinat. Això em dol molt, no? Vull dir, però bueno, i no sé, una mica seria això, el moviment pacifista és important, perquè precisament aquests nois que van embarcats cap a les guerres del Barroc no són gent molt jove, sinó que són homes que ja estan casats i tenen fills. És per això diuen els reservistes. Són els homes que estan a la reserva, però paradògicament són els tios més combatius de tot aquest moviment obrer. Però són la gent que tenen molt a defensar. Són gent que ja estan acostumats a organitzar-se i una de les intencions del marquès de Comelles és enviar-los cap a l'Àfrica, que allà se'ls pelaran. Vull dir, i és per això que la revolta també és tan dura. I no són ells els que revolten, es revolten les seves dones. Això també és molt bo. Veure com són les dones, les que van allà a escridassar els soldats, i penseu que tenen tanta por que aquests soldats no són armats fins que estan a dalt del vaixell, perquè tenen por que si els armen d'aquí es puguin tombar. I també hi ha un fenomen importantíssim, que és que hi ha molta gent que deserta, tant del que seria la guàrdia d'aquí, com els que han de reprimir, deixen les armes. Un dels 5 morts és un guàrdia civil que deixa les armes, perquè ell és republicà i no té per què anar a reprimir la gent, o sigui que realment hi ha una tensió brutal, però que hi ha moltes posicions i posicions molt valentes. Hi ha un fenomen importantíssim que seria el castig al marquès de Comelles. El marquès de Comelles és un gran traficant, o sigui, ha sigut negrero, és una de les grans famílies d'aquest país i és un dels impulsors d'aquest intent d'apropiació del catalanisme, serà un dels impulsors dels Jocs Florals, serà, com després ho serà també el Calbó, un gran mecenes de la catalanitat, etcètera, és un gran repressor. És el propietari d'aquestes companyies de mines del Rif, que és el que van a defensar aquesta gent treballadora. Aquesta gent treballadora el que van a defensar són els interessos particulars del marquès de Comelles, que a més és l'amo de la majoria de companyies de mines de l'estat espanyol. Vull dir, en té moltíssimes. I té aquestes mines a l'Àfrica que són les que han d'anar a defensar. I a més, vull dir, amb aquest intent d'apropiar-se del catalanisme també havia contractat a mossèn Cinto Verdaguer, gran apòstol de la catalanitat. Però un apòstol que se li torna en contra quan mossèn Cinto, jo m'he explicat un dels capítols perquè és molt divertit, ell contracta mossèn Cinto perquè faci caritat als pobres. Però en un moment que mossèn Cinto diu que a Barcelona hi ha masses pobres i llavors hi demana més calés al marquès de Comelles. El marquès de Comelles li diu que amb 30 pobres, que és el que tenen estipulat cada any, ja n'hi ha prou, que la caritat no arriba més. I el mossèn Cinto, que és un xulo, també s'emprenya i fa pujar els pobres a casa el marquès de Comelles. Diu, mira com mengen els rics, i vosaltres no teniu res. I mossèn Cinto, cada vegada més, comença a relacionar-se amb tota aquesta dissidència. Tant és així que el marquès de Comelles el despedeix, el declaren boig i el deixen sense fer missa. O sigui, que ell ha d'anar a refugiar-se a casa la gent del moviment obrer. Això no us ho han dit, però és per això que és tan popular mossèn Cinto. Perquè mossèn Cinto llavors agafa i comença a escriure una sèrie d'escrits que no es van publicar fins fa 2 anys que es diuen en defensa pròpia. Defensa pròpia els fot a parir. Diu que el bisbe de Barcelona és l'home que va amb la bossa dels diners, i comença a denunciar tota la classe dirigent. A mi a vegades quan parlàvem amb els metges anarquistes deien, només hi ha hagut 2 enterros bons a Barcelona.
el de Durruti i el de mossèn Cinto. Fixeu-vos quina gent tan diferent. Per què? Perquè mossèn Cinto es posa de banda de la gent i això només passa 2 o 3 anys abans de la Setmana Trans. Penso que això també és un toque. És un toque perquè hi ha gent que és catòlica, però veu que la jerarquia catòlica realment està al costat de la gent treballadora, sinó que van només al seu benefici. I llavors això venia, això dels marquesos de Comillas, perquè l'enterrament de mossèn Cinto és una gran protesta contra els marquesos de Comillas, la gent que l'ha deixat a l'estacada. Però quan, durant la Setmana Tràgica, hi ha un episodi molt bèstia, i és que la gent està cremant els convents i entra als convents a veure què hi ha als convents, perquè hi ha tota una sèrie de llegendes dient que si els convents la gent té joies amagades, que és veritat que en troben, troben molt diner també a dintre dels convents, troben accions, però llavors el que fan és desenterrar les monges de les monges o dels capellans perquè també hi troben nens petits, que és probable que les monges el que feien era també facilitar com una xarxa de redistribució de nens no desitjats. Això ho feien les monges, Acollien noies embarassades a la classe treballadora, els prenien el nen i el distribuïen a famílies riques. No, però troben molts nens. Llavors la gent el que fa és desenterrar aquestes mòmies i els porta, com una imatge de Buñuel, no? Porten els taüts amb les mòmies, els porten a la plaça Sant Jaume, però després els hi porten a casa els marquesos de Comillas. I llavors hi ha un noi, que és un discapacitat psíquic, que es posa a ballar amb una d'aquestes mòmies i serà un dels 5 condemnats a mort, també. O sigui, fixeu-vos, vull dir, hi ha una pel·lícula sobre la Setmana Tràgica i en Serrat fa d'aquest nom, vull dir, però és, realment, no saben a qui condemnar. Quan la Setmana Tràgica és paradògic, que volen un càstig exemplar, vull dir, ha sigut una situació on hi ha hagut una revolució, que no s'explica, per això diuen la Setmana Tràgica, sembla que tot es quedi a la crema de convents, però llavors volen fer una repressió que sigui molt clara. I què passa? Qui ha anat a cremar són els radicals, que ens ho han passat bomba, tota aquesta gent d'aquí, d'aquest barri, de Sant Nostafrancs, està plegat de radicals, han anat a cremar els anarquistes, han anat a cremar molts socialistes, han anat a cremar gent que no està escrita enlloc, però llavors hi ha un pacte. Hi ha un pacte important amb els únics que tenen representació parlamentària i a nivell d'Ajuntament, que són els radicals, que diuen aquí no ha passat res, a partir d'ara no donarem més la vara, a partir d'aquest moment el Partit Radical deixa de ser el que és i una mica venen en Ferrer Guàrdia. O sigui, el que està més imputat dels radicals és en Fabra Ribas, que aquest en seguida se'n va cap a França i s'escapa, els germans Ullet, que són uns que estan a quasi totes les cremes importants, són dos joves radicals de 19 i 20 anys, aquests estan, però quasi bé no els hi fan res, i en canvi Ferrer Guàrdia, que realment no està, vull dir, no hi ha testimonis que el puguin implicar directament, doncs amb aquest se'l ventilen. Jo penso que se'l ventilen pel passat que té relacionat amb Mateu Morral, que ja havia fet un atemptat amb el Fons 13 a Madrid, el Fons 12, i perquè es volen ventilar la història de les escoles, claríssimament, i perquè finançat Solidaritat Obrera. I és com es carreguen en Ferrer Guàrdia, realment. No es carreguen massa més gent, sí que hi ha una repressió brutal, hi ha molts detinguts, hi ha molta gent ferida quan la Setmana Tràgica que es porta que la vagin a curar perquè saben que si el porten a algun hospital ja el fitxen i després se'n va a la presó, vull dir, hi ha molta gent que s'amagarà, molta gent que anirà a pobles dels voltants per tal de passar desapercebut i realment la repressió és tan gran que s'exilia a tots els mestres de les escoles per la Guàrdia. Però imagineu-vos, els envien a qui vagi a la franja, els envien a Espèrum-Tesso, que va ser al costat d'un poble d'aquest aquí, però sembla que estiguin ja a l'exili. Vull dir, els fan marxar d'aquí, són molt grans, inclús es fa fora el germà del Ferrer Guàrdia, tots els seus mestres, i pensa que això s'haurà acabat, però així no s'acaba. O sigui, serà tan forta la repercussió internacional contra la mort de Ferrer Guàrdia que això li costarà el seient en Maura, que és el cap de govern. I a partir d'aquí, Ferrer Guàrdia tindrà un ressò importantíssim. O sigui, més que en vida, potser a partir de la mort. Jo ara callo perquè us he fotut un rotllo així molt llarg, perquè és llarga la història, vull dir. És molt llarga, és molt densa i ho desconeixem molt perquè fa molts anys. Jo potser obro debat i si voleu dir alguna cosa, o no sé, o si teniu dubtes, no? El llibre està més explicat, més així. O sigui, jo us he fet ara una cosa més poti-poti, diguem-ne així. No sé. Jo només et preguntaria com te les has apanyat per trobar els documents
sobre tota aquesta qüestió que estàs explicant en tant de detall. Bueno, a la Maroteca he buidat la col·lecció sencera de la Tramuntana, vaig estar tot l'estiu perquè són 6 o 7 tojos així, i vaig buscar els diaris de l'època i llibres que van sortir, sobretot he buscat fonts bastant neutres, perquè són els mateixos periodistes que expliquen, no? I a Granollers va passar això, i aquí va passar allò, i encara hi ha llocs que no ho sabem, per exemple, l'altre dia va venir una noia del Prat fer una entrevista i diu, ah, doncs el Prat també va cremar l'Església. Dic, hòstia, doncs no ho sabia, no? O sigui que, ah, i una cosa important, la desinformació. La cosa no va sortir de Catalunya, perquè abans ja sabeu, ni havia telèfon ni havia res més. Van fer creure a la resta de l'estat espanyol que aquí havia hagut una revolta separatista. Per això no va prosperar la revolució, com sempre, o sigui, desinformació total. Vull dir, però he anat a les fonts de l'època i encara hi ha molta cosa per fer, o sigui, perquè jo he anat una mica a veure què passava i sobretot que jo tenia la idea d'això, que era una revolució molt espontània i molt sorgida de baix a dalt, i em sembla que això sí que ho puc explicar bé, diguem així. O sigui que el que diu la Cornel Newman, que va fer el 74, ¿quién hizo la Semana Trágica o qui donava les directrius? No, no cal donar directrius, la gent ja sap el que ha de fer. Quan més federal és una cosa, quan més atomitzada, més costa de controlar, però més rica és, no? I llavors jo penso que això és una mica el que explico al llibre, no? O sigui que aquest món divers, o sigui, és el que enriqueix precisament aquesta revolta, no? No sé. Digui. La pel·lícula de la Semana Trágica, jo l'he vist, no sé, quan l'hem fet. Sí, està clavada, és una comunitat. És molt real, tu la veus molt real, o és una pel·lícula per, no sé, comercial o... Clar. No, jo penso, hi ha coses que no són reals. Per exemple, quan ells parlen amb Esperanto, l'Esperanto no està encara dintre del moviment obrer, no surt allà, però d'aquí, al cap de 4 o 5 anys sí que hi serà. No? O sigui que et donen idees per saber com van, i per exemple alguns personatges els arreglen. O sigui, per exemple, hi ha un personatge molt maco, que és un tio que va amb una llanterna que està començant a fer cinema. No? I és veritat, en aquests anys està sorgint el cinema. No? O hi ha una sèrie de tòpics, però sí que surt, per exemple, que diuen que se mor amb un cert cinto, que ells ho intueixen, i jo hi vaig anar a buscar i dic, hòstia, però segur que això va ser una de les causes, és a dir, hòstia, ni els vostres, un bo que és vostre i us el carregueu, no? Jo penso que la pel·lícula està molt bé perquè reflecteix molt, no fidelitza bé, però sí que ens fa fer una composició de com estava amb l'Adrià, i una cosa divertidíssima, que això s'ho carrega molt el Ferrer Guàrdia, que són aquestes meriendes fraternales del Lerroux, o sigui, el que està molt ben dibuixat allà és el personatge del Lerroux, que és tot un tio populista, no? Vull dir que diu, esto es mío, però és veritat que això ho feia el Lerroux. O sigui, vaig entrevistar avis que diu que el Lerroux anava amb un cotxarro pel paral·lel i els deia, mirar, mirar, el dia després de la revolució vosaltres tindreu una igual, no? Vull dir, que era així, o sigui, era així de bandar aquest tio. Però clar, a banda d'aquell era un tio, doncs em penques, la gent hi creia, o sigui, creia en una revolució, o això que surt a la pel·lícula que porta una nena vestida de república. Pues sí, la gent canviava els noms dels nens, i n'hi ha molts de nens pues, que tenen noms naturals, que no tenen noms de sants, o sí que la gent comença, pues, això que surt, un espai, que és el Tibidabo, un espai de trobada de gent en un dia de diumenge, on es parla de revolució, on es menja, on es pren el sol, o sigui, la búsqueda d'aquests espais comuns de la gent dissident. Jo penso que la pel·lícula a mi em va agradar, que la vaig veure ara fa poc, per veure què deia, no? I em va agradar més ara que abans, potser perquè ho entenia més, no? O sigui que el tio va ser molt llest de plasmar també el que deia la gent. O sigui, perquè sobre la Setmana Tràgica, qualsevol avi que li pregunteu, te diran, pues ballaven amb mòmies, que és veritat, la gent estava escandalitzada que la gent ballés amb mòmies, no? O van cremar convents, o es va fer això, o sigui que sí que hi ha una sèrie de tòpics a l'entorn de la Setmana Tràgica, una sèrie de cançons, una sèrie de coses, i això sí que és veritat, no? O que diran doncs, que els obrers menjaven granades, que és veritat, és l'únic que podia menjar el moviment obrer, beure aigua, una mica de vi, o sigui que realment la dieta obrera sí que és això, vull dir que és un món de molta misèria, no? Jo, sí, et volia preguntar sobre si el moviment, tot aquest moviment que has dibuixat, si tenia alguna rèplica a la resta d'Espanya. Sí. Hi havia alguna connexió?
Sí, això és... Penso que per Astúries i Galícia hi havia algun petit moviment del mateix caire, no? Sí, això m'ha interessat, com que vaig pensar que fora de Catalunya potser no es reunia bé lliure, i una cosa que em va impactar molt és que un dia fent una xerrada a Reus vaig parlar de... El Ferrer Guàrdia tenia un tio molt maco, que era un dels traductors, que es deia Cristóbal Lidran, que era de Reus, no? I és un tio que sempre m'ha interessat, perquè era un tio, el típic tio modest, que va fent, que és molt radical, que mor, pues, això, super pobre i tal, i parlava un dia jo de Lidran amb un Ateneu a Reus, i una senyora va venir plorant i em va dir que aquest senyor és la Moritasa meva. I jo dic, com és això? Diu, és que el meu pare era radical, es deia Xies, diu, i va acollir aquest senyor. I llavors quan em va dir Xies, vaig pensar, hòstia, a Madrid hi havia un diari que es deia Los Dominicales del Libre Pensamiento, que el feien en Xies, en Ramon Xies, i un altre editor. Llavors, un tio que pensava tant amb el lliure pensament que era capaç de posar-se el seu fill a l'apellido d'un tio que estava fent una revista a Madrid. I realment aquesta gent pensava que hi havia una altra via. Inclús un dels dos d'aquests radicals, un havia sigut militar i ho havia deixat. O sigui, hi ha gent que opta per el que se'n diu el lliure pensament, i això ho tiren endavant. I llavors es diu precisament Les Dominicales per fer la contra a l'Iglésia. I no és res radical, eh? Vull dir, senzillament estan per la laïcitat, o sigui, estan doncs, perquè cadascú faci la religió que seva, però perquè la religió no invadeixi l'espai públic. Fixa't tu si és important això, que el primer cementiri civil de l'estat espanyol és a Sallent, on hi ha López Montenegro, que és un professor d'aquests darwinistes, que ja ha vingut exiliat del cantó de Cartagena, quan ells fan el cantó de Cartagena també fan una revolució. Llavors els deporten i aquest pobre López Montenegro l'envien a Sallent. Però doncs el tio arriba a Sallent, fot una escola, fot un diari, comença a fer campanya i és el primer cementiri civil, perquè a més es neguen a fer cementiris civils, no? O sigui, els enterren a les tàpies del cementiri aquells que suïciden, o aquells que no són catòlics, o a les dones, durant el franquisme, als anys 60, a la Vall d'Aran encara hi ha una dona enterrada fora del cementiri perquè es va juntar amb un home. O sigui, que imagineu-vos com la Iglesia va... O sigui, llavors això és important, però ells tenen connexió amb aquests de Madrid, o sigui, de les Dominicales, tenen connexió amb gent de Cartagena, amb gent d'Andalusia, anys després també hi haurà Sánchez Rosa, que serà un mestre laic també d'aquella zona, i una mica totes les escoles tenen relació entre elles, perquè una cosa important dintre tot aquest moviment és que a partir de la premsa tots ells tenen relació a partir de cartes, de xarxes de solidaritat compresos, per exemple, quan el complot de la Mano Negra, que és quan detenen a quasi tota la gent dissident a Andalusia, qui farà propaganda a favor de la gent de la Mano Negra serà la gent de Madrid, també la Teresa Mañé, que és la dona del Joan Montseny, la Teresa Claramunt, o sigui que les xarxes de solidaritat existeixen sempre. I a més són capaços de portar-les a França, o sigui, les denúncies dels presos de Montjuïc les farà el Jean Grave i el Malato a França, o sigui que realment, vull dir, no hi havia internet, però els tios s'ho feien igual, vull dir que els tios s'espavilaven però molt, és brutal. També, mira, tenen hores, vull dir, molt, però... Hi ha una cosa important també quan parlem de Ferrer, i és que hi ha molta gent que treballa als trens, que ja són radicalons o anarcos, llavors tot això ho passen a través de la gent que treballa als trens. Els ferroviaris tenien, sí, una... Tenen tradició, tenien una imatge de... Sí, del progrés, també, de... llavors tot això ho fan circular i també els vaixells. No sé si... Jo no acabaria mai, però... No, no. Jo el que, a part de que m'ha agradat molt clar, m'ha agradat la manera que s'ha d'exposar tot això. I mentrestant, vaig fer una mica com de paral·lelisme amb el moment actual. I llavors una mica m'espanto. Sí. Perquè, esclar, jo és que hauria de tenir sempre la boca tancada, però no som el Serraire. En aquest moment estem en una situació social i política que és molt difícil. I, esclar, si la crisi no anima a la classe treballadora a fer alguna acció, estem perduts. Perquè, parlant de l'Iglésia,
que és una cosa que m'interessa i m'ha interessat, sabíem tot això que dius, que la Iglesia tenia les escoles i dominava el pensament. En aquest moment estem una mica igual. I et semblarà, us semblarà alguns, perquè el que diré no és massa de domini propi. Però, per exemple, la salut mental, aquí al barri, ens la porta Sant Pere Claver, que són jesuïtes, que estan fent ara una fundació per fer residències i tot això. Per l'altra part, l'hospital de dia que tenim a dintre del nostre barri, que està allà baix, com el barri aquell, com se diu, el poble sec, aquells són Sant Joan de Déu. Però a més no t'ho perdis, els proveïdors dels centres de salut normals, doncs també n'hi ha alguns, alguns no sabem, no sabem, diu, establiment proveïdor de liques i t'aguantes, pot ser una empresa, que és el més normal, però també sé amb tota seguretat que n'hi ha un que està regit per les germanes mercedàries. Llavors et preguntes, bueno, què dimonis podem fer? I en quant a la laïcitat ja no parlem, perquè trobes amb inconvenients per tot arreu. O sigui, jo em sento en aquest moment molt pressionada, molt per aquesta situació, per el que tinc, esclar. Si no toqués aquest tema, no me n'hagués enterat. Però és que és molt trist, no? Anem al carrer Galileu i dius, entres en Pere Claver, un jesuïta que va fundar el Pare Artigues allà al poble sec, no sé què, que ara ha fet una fundació amb nom, no diuen pare, diuen Fundació Artigues, bueno, però també és el jesuïta que va fer-ho del poble sec. Com ens n'escapem de tot això? No, amb això és una part. Jo des de l'ensenyament també em preocupa, perquè hi ha moltes editorials que estan creant materials de text per canalla que les porta a l'Iglesia. O sigui, a mi em parlen d'igualtat, que les dones seguim sent la il·lustració del llibre de text. O sigui, estan dient la paritat, etcètera, etcètera, i els textos són els mateixos de fa 20 anys, haurien canviat prou. I la imatge femenina que apareix no apareix. O sigui, encara ens remeten a la Rodoreda o no sé qui, que valen, però no són models vàlids per les noies d'avui. Vull dir, si no tenen models femenins forts en qui inspirar-se de dones emancipades i fortes, fotudalem, vull dir que no, vull dir que quasi tot està en mans de l'Iglésia, encara, passa que tenen les iglesies buides, però segueixen tenint el poder, o sigui... Tenen el poder econòmic i després... Econòmic, I a més, una altra qüestió, ens trobem amb els socialistes, que... Els hi fan la gana. Jo l'altre dia parlava amb el Guille i m'ho va fer veure. Diu, és que no volen associacions de base, perquè ens estem quedant... Aquí aquest barri era un barri d'associacions. A l'Orfeó té un conflicte, la nostra té conflicte. Per què? Doncs per això, perquè encara que siguessin, a l'Orfeó que et diguem carca, per entendre'ns, però és que ara ni carca ni res, ara em van enviar una felicitació i ja se'm van posar els pèls de punta. Perquè una felicitació de l'Orfeó que no hi ha ni cap àngel ni cap verge. Hi ha quatre cubos. A mi m'aniria molt bé, però és que això significa que van minant totes les associacions populars. Totes. Es van posar a tot arreu. El centre cívic, les cotxeres, que vam fer tanta feina, pobrets desgraciats que eren voluntaris, no sé què. Ara són les oficines de l'Ajuntament d'aquí. I així vas analitzant i vas ofegant tot el moviment associatiu de base. L'ocupació de l'espai públic per part dels ajuntaments és brutal. O sigui, tots els llocs de la indicació de l'any 70 i 80 són oficines de l'Ajuntament o pisos de protecció. Vull dir, és al·lucinant. Vull dir, l'Hospitalet, la Farga, que era una reivindicació de tothom, una fila del porno no sé què sobre això, i oficines de l'INEM i de l'Ajuntament. I això què? Un parc? Ah, pisos de protecció oficial. Hòstia, una zona verda, pisos de protecció. I contínuament, o sigui, o ara un altre de moda és talar arbres. Ara a Sant Feliu vaig llegir una carta que hi ha uns que els talen els arbres, però aquests tios d'aquí dos anys ja potser ni estan a l'Ajuntament, però ja han fotut tots els arbres en l'aire.
Vull dir, és un continu, no? I aquests megaprojectes, no? Això és... Després... Tenim com les mereixem. Aquí mateix, diuen, està obert el debat per no sé quin d'aquests parques, o sigui, el de Can Mantega. Però, de moment, ja hi ha les màquines per fer un pàrquing a sota. I no, però, no el demanat opinió per ningú. Sí, però no hi ha un debat sobre Can Rigal, ni sobre allà dalt el Banc de la Fe, que això no hi ha debat. Sí, sí, sí. Ho has fet molt bé, m'ha agradat moltíssim, i veig que s'ha fet un pàrquing. Ja sé si algú, igual tampoc esteu d'acord, per allà darrere, no dieu res. Jo aprofito que tinc el micro. Abans has esmentat el Josep Llonàs i la Tramuntana. Jo volia preguntar, perquè Josep Llonàs em sembla que va deixar de fer la Tramuntana pels fets del procés de Montjuïc i l'atemptat que hi va haver i això. Sí. La pregunta és, igual que va passar fa uns anys amb l'Escala, el procés de Montjuïc també va suposar baixada de militància clar, jo cada vegada no em puc afirmar, però jo cada vegada estic més segura que la bomba de canvis nous, que es carrega el professor, no sortia mai l'autor, totes les altres bombes van sortir els autors. En canvi aquesta, que és la que és superbrutal i a partir d'aquí comença la gran repressió contra l'anarquisme, aquesta no se sap de on t'ha sortit. No va ser el Rull de canvis nous. Hi ha una cosa que també em prenen de la situació, que és tot el procés Rull, que és un provocador policial que va en punxorxa amb els maquis de l'època i que està posant bombes i està creant una situació d'inestabilitat. Però la bomba del 96 no se sap, però a partir d'aquesta bomba hi ha tota la repressió i comencem de nou. I quan saltin a l'època dels atemptats, o sigui, dels atemptats del Tribunal contra els obrers, aquí es pelen amb un tio moderat com era aquest, o sigui, el Bainet, que proposa escoles, que és abogat, però també se'l treuen de sobre, vull dir, això sí que es troba, per exemple, amb els escrits del Prat de la Riba o del Cambó, que estan dient que s'ha d'acabar amb aquesta classe radical catalana, i que com és, el Cambó arriba a dir, que com és que no es penja els anarquistes de les paroles de Barcelona, però està dient així. I una de les coses que es fa amb l'època dels adaptats és que els fills una mica grans dels capitalistes van a matar obrers. O sigui, com si fossin, doncs anava a caçar gallines. I venen a on? A Collblanc, a les barraques de Collblanc. O sigui, venen perquè és on estan els pobrets, on estan aquests, els cooperativistes, aquests, els anarquistes. O sigui, vaig tenir ocasió d'entrevistar el net del jutge municipal i diu que és que venien a Collblanc a matar gent. O sigui, imagina't, o sigui, anaven a caçar obrers radicals, o sigui, perquè era la millor manera de ventilar-se el problema obrer. I per això hi ha unes colònies industrials, perquè la idea de colònia industrial és portar els treballadors lluny de Barcelona, si aneu a qualsevol colònia industrial, vull dir, és allò una fortificació, una porta d'entrada, el capellà com a control i tot del senyor, o sigui, del senyor, el capitalista, el conformat amb els vales, o sigui, a vegades ni els hi paga, compren amb vales, o sigui, reinverteixen, és un sistema tancat, és brutal. I això dic ho denúncia, però el que més em fot és que ara fan visites turístiques a les colònies industrials com si no fos Disneylàndia, no? I dius, hòstia, dius, vull dir, i aquí a la colònia Güell, el que porta ara al museu, va vestit de senyor Güell, vull dir, o sigui, que ha pres el paper i llavors fan la festa modernista o noucentista, i dius, hòstia, si a mi et vaig quedar-hi una fàbrica per saber que ha sigut el moviment obrer i a sobre fem uns teatres i unes dramatitzacions que jo al·lucino, vull dir, de veritat, vull dir, perquè ara hi ha moda de fer papers històrics i representacions i tal, tots som happy, no? Vull dir, clar, forma part de tot el joc, no? Igual que la mateixa Barcelona que tenim, vull dir, una Barcelona de japonesos, de disseny, de no sé què, i de la gent que està marxant dels barris cap a la perifèria, vull dir. És la Barcelona que tenim, la que ens mereixem, no sé. Això és ja molt personal, eh? Jo vaig fer això una mica perquè la gent se'n recorda. Tant en tant trec un llibre perquè m'agafa i dic si no ho faig, no ho fa la gent. I llavors una mica per intentar que algú se'n recordi, perquè el més fotut són tots aquests anònims de la història que ningú coneix, no? Vull dir, que sembla que sembla aquesta ciutat, no? I generalment això s'oblida o ens ho explica d'una altra manera, no? Perquè quan parlàvem de la Setmana Tràgica només t'ensenyaven els retaules que s'havien cremat, com si això fos una desgràcia. Vull dir, un tio que no sap el que és el romànic, que està treballant des dels 8 anys, què vols que respecti? I ara, oh, és que es van cremar, l'Iglesia i l'altre dia van tresors, durant la Guerra Civil es va cremar no sé què. Diu, no, tios,
què veu ensenyar mai a respectar això, a valorar l'art? Que us veu ocupar mai d'instruir la gent? Mai? Vull dir, a més, hi ha una cosa molt maca, que és que quan van a cremar, dic un papillatge. O sigui, vaig trobar un testimoni de Granollers de que van a cremar i hi ha un nen que es vol endur un acordió. Doncs Fran diu, nen, tu el deixes i es crema. O sigui, aquesta dignitat de l'obrer de no voler fer pillatge, no? Vull dir, quan tenien ocasió, això també ja s'ha perdut també, o és patrimoni d'una classe obrera d'una altra època, no? Vull dir, no ho sé. Jo ho deixo aquí, doncs. Jo crec que hi ha factores. Que creo que hay dos factores. Uno es la ciudad en sí, que no es una metrópoli entonces, es decir, que la Avenida Diagonal como la conocemos ahora no existía, o ni, muchísimo barrio ni existía, o era Montaña Pelada, o era barracas como Carmelo. Sí. Y esa dimensión lo que hace es ese mayor contacto, ¿no? A fin de cuentas, parece que hoy estamos más contacto porque cruzamos 5 metros y estamos en otra fachada, y mentira, al revés. Esa ciudad generaba como una mejor relación entre la gente. Y otra que creo que es fundamental, que es el factor humano. Es decir, el factor humano de ver siempre más próximo lo colectivo que lo individual, ¿no? Que es completamente lo inverso. Es decir, es lo que propicia cuando se llevan actuaciones. O en solidaridad, en la que no había internet, pero había alguien cogido un tren y se iba hasta París y entregaba un documento y decía, bueno, señor, hasta luego, Lucas, y se volvía. Y yo mandé un correo electrónico y a lo mejor lo habrán en el cabo de 22 días. Creo que ese factor humano es el principal para la posibilidad de todo ese tipo de revueltas. Y luego que el sistema no estaba tan perfeccionado, el sistema de discurso. Es decir, el otro día en la organización de estudiantes, el grupo de estudiantes, lo que gritaban a los otros que no se volvieran en containers, cuando los furgones estaban entrando por calles a cuchillo a otras personas. Es decir, se ha completamente el discurso, y el oprimido hace el discurso del opresor, y el opresor hace un discurso mucho más cínico que hacía a lo mejor en un siglo atrás, que era a lo mejor más radical en su discurso, más firme, ¿no? Es decir, porque lo manifestaba, lo defendía. Como decías tú, pues como la revista de las farolas. Sí, claro, porque no. Entonces no había democracia, digamos así. Entonces ellos, los que tenían la veu, van ser como los franquistas, que deien el que els donava la gana. O sigui, tu vas a los archivos y encara trobes les expropiacions que foten después de la guerra. No es van molestar ni a fer desaparèixer el material. Perquè és l'arrogància del vencedor, no? Vull dir, allò que dius, ostres, vull dir, no pensàvem mai que algú miraria això d'una manera crítica, no? I això és el mateix, no? En aquest moment tenen molt clar que hi ha dues classes, i a més l'Iglésia ho diu. O sigui, l'Iglésia intenta fer sindicats catòlics a on hi vagin les dones perquè facin quedar el marit a casa. Diu, antes de que se vayan los sindicatos, si la dona els hi va bé el dinar i tal, no sé què, la dona podrà i va de l'home. És brutal. O sigui, utilitzar d'aquesta manera la dona i a més, sancionar d'aquesta manera la societat de classes. O sigui, que, però ells se lo creen, eh? O sigui, realment són tan cínics que s'ho creuen, no? Però clar, quan la gent es comença a espavilar, per això no suporten les escoles ni nada, clar, perquè la gent fa lliure pensament. Això és una cosa que us he començat a dir, no he acabat, no? Una de les coses importants de Ferrer és que Ferrer no castiga els nens. I això és el que més impacta a tota la gent que va anar a escoles de Ferrer, de que no els castigaven, no? De que realment sí que respecta un nen que en el context de l'època no era una mierda, ho sembla així, no servia. I Ferrer diu, hòstia, els nens no és el millor, els hem de tractar bé, els hem d'alimentar bé, i això és romper tots els esquemes. Vull dir, i a més, va fer una cosa que no es diu, a diferència d'ara, els nens són crítics. Si els nens se'ls ensenya a pensar i a avaluar i a ser crítics, i això és el que després es van perdre a les escoles. O sigui, s'ha mirat d'ensenyar o d'ensinistrar, però no que els nens contestin, siguin crítics, pensin, això és una cosa que va quedar mort potser al final de la revolució. No sé, igual hi ha mestres aquí i tenen, no sé, vull dir, els foros d'internet n'estan ple de coses d'aquestes, de gent que s'ho planteja, no? Hi ha alguna pregunta més? Sí, en tot cas, m'agraïm la recerca que has fet, sí. El curro que has pagat i l'haver dibuixat el món aquest que va produir la jornació, que jo crec que dona moltes pistes també de cara a l'avui. Sí, de cara ara, no? Sí, gràcies.